Avui és dia 30 del 7 i, com veieu, ja la compostera té una altra pinta de quan tornarem de vacances, i anem a arrimar-nos un poc per a que vegeu que ja no n'hi ha tanta matèria que es vega fresca com els altres dies. Recordeu que ho hem tallat, que ho hem preparat tot bé, i anem a comprovar a nivell temperatura si ho tenim actiu, val? Temperatura ambient 25 graus, tenim així 25 graus, i anem a veure al centre de la compostera, que és el lloc on més temperatura, on treballa més la compostera, vale? Pues ja ràpidament està pujant la temperatura. Estem a 25 graus fora, que tenim una temperatura de 35 graus, just al centre de la compostera. I en este centre, pues, com veieu, això vol dir que ja la nostra compostera està activa, és a dir, els microorganismes, les bactèries, ja estan treballant. Hem aconseguit, mitjançant reg i aport, tornar a reviscolar el procés, val? Les conclusions, que així de fàcil, com podeu seguir en el vídeo, és tornar a activar la nostra compostera.